¡Hostia puta! ¡Chao! ¡Coño, más que mi hija! ¡Cuidado! Benvinguts a la... Medina la deixa passar. La pilota per David Cuéllar, que la posa directament del Toni. Atenció, la pilota per Nacho, que prova el xut a les mans. La pilota David Cuéllar dins de l'àrea. El xut! Ara sí que... Fileta Castaño Pozo, atenció Xavi Civil, gol. Acaba de marcar Xavi Civil, ha endevinat la trajectòria de Joan Bayona. Feia usant de la seva esquerra autenticada per anuncis de futbol, però Xavi Civil ha enviat una pilota. Això perquè Artur intenta una altra vegada. És a la puntada de l'àrea, busca el xut.
L'altre dia vaig sortir emprenyat i... Gol, gol, gol. No ens ho esperàvem, aquesta. Bona. La primera! Sí. Gol. Hòstia, bona! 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 Va ser el centre com el demà. Quin avantatge aquesta a vegades? Pagaré 12, mínim 10. Ai, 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 ai. Què hi és? És que es veia venir. Merda! Hòstia, es veia venir aquesta jugada, La manera que ha anat. Va, som-hi! Ai, Déu meu. Triem-la. Ai, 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 ai. Ai, hòstia. És que jo penso... No s'ha cuidat. En 2 minuts. Ai, el Martinet.